aquesta presentació avui en la biblioteca. Crec que serà un acte lluïdor, divertit, interessant i que ens reconciliarà amb la veritable paella valenciana fugint dels engendros que en el seu nom es practiquen. No és un llibre de receptes, però hi ha receptes. Però per a que la gent vega que de la paella s'han dit moltes, moltes coses durant segles. I sempre diferents. Pues com diu el seu subtítol, és la història de la paella com no s'ha contat mai. Això és així de senzill i de complicat. El llibre daurat a la història de la paella com no s'ha contat mai, en realitat el que Josep Piera fa és no contar una història de la paella, sinó a través de la història de la paella contar la història d'un país, contar totes les incidències, totes les històries, tots els cicles que al llarg del segle XX, més o menys a grans trets, ha tingut el nostre país. És un llibre que té la gastronomia com a motiu de la història. La gastronomia, l'etnologia, la poesia, la literatura... És un llibre d'història en el qual les receptes són documents històrics. I bueno, hi ha una part importantíssima, que a mi és una de les parts que més m'agrada del llibre, que és la paella a Nova York, que d'alguna manera la paella a Nova York és sinònim de la paella al món. Es conta la història de com arriba un valencià, el pare d'Adolf Murillo, a fer paelles a un restaurant que ja no existeix, que es deia El Charro Espanyol, que a mi l'última vegada que vaig estar a Nova York, Piera em va enviar a buscar-lo i ja no existia, i com aquesta història esdevé que El Charro Espanyol es converteix en el millor lloc de paelles del món citat per el New York Times. Jo dic, a mi m'agradaria que la gent llegira el llibre amb la mateixa felicitat amb la que es menja una paella i que el resultat fora dir que bona està.